perquè realment en pobles com Valls, en ciutats com Valls, sembla que estic a punt de passar una cosa important, que és el que volem que passi, que passi una cosa important. Si tot Catalunya fora com Valls, doncs ja ho tindríem tot guanyat i això ja seria una recta decidida i aniríem a 100 per hora. Com que les coses són una mica més complicades, la gent que ho té tan clar i els pobles que ho tenen tan clar, els ajuntaments que ho tenen tan clar i a la gent que ho té tan clar els diguem que ens ajuden tant com puguem perquè vosaltres ens serviu d'ànims. El color roc als carrers, les banderes que hi ha pels carrers, etc. Vaja, no es pot estar ni millor acompanyat ni en un lloc millor aquests dies. He de dir també que tota aquesta expressió popular que intenta canalitzar a Òmnium Cultural i l'Assemblea sempre es fa sabent que realment el sentiment majoritari al carrer com és que la gent vol que Catalunya, que els catalans voten i que la majoria de la gent pensem i considerem que vol també la independència. I he de dir també que últimament he patit una mica. Deia Josep Pla, que ho havia llegit de Michel de Montaigne, que la vida és el tovallant, que vol dir que va pujant i que va baixant. I nosaltres vam pujar moltíssim quan vam veure la unitat dels partits polítics, vam baixar moltíssim quan vam veure que els partits polítics s'havien trencat en la reunió del Palau de Pedralbes fa només un parell de setmanes aquesta unitat, vam pujar moltíssim quan van dir que farien una consulta i hem tornat a baixar quan ens han dit que aquesta consulta no serà el que es pensava. I jo crec que ara toca pujar i a veure si no baixem. I toca pujar amb dues coses que estan molt clares. La primera cosa és que els hem de demanar, com ja han fet, com van fer l'altre dia a Barcelona, a plaça de Catalunya, els partits polítics, que reconsideren la divisió i que tornen a unir-se en allò que és realment important, que en primer lloc és aquesta consulta i després la independència, a través de les eleccions plebiscitàries, i hem de tornar-nos a il·lusionar, i hem de tornar a pujar quan pensem en el 9-N. El 9-N no és una xarlotada, ni una caragolada, ni una botifarrada. El 9-N és una expressió tan democràtica com qualsevol altra en el camí cap a la independència. Potser ens fa falta una mica més d'ajuda al final i jo estic segur que l'aconseguirem, que és que com més el govern del Partit Popular diga que aquesta consulta és una catàstrofe i que no es pot fer, més la farem. Aleshores, l'únic partit sobiranista que no va trencar la unitat el dia de la reunió del Palau de Pedralbes, però que és el més sobiranista de tots, perquè és el que més sobiranista es fa, és el Partit Popular, i estem segurs que no ens fallarà aquest 9-N. Si el PP li passa pel cap, al senyor Rajoy li passa pel cap suspendre la consulta, crec que encara ens ajudarà més, perquè no sé si farem una consulta, però farem un gran acte d'afirmació, de protesta, d'il·lusió col·lectiva de cara a més endavant. I més endavant els termes ens estan ja fent petits. Més endavant, el president de la Generalitat ho acaba de dir ara, cal que hi hagi unes eleccions plebiscitàries. Més endavant, la societat civil hem de dir-los als partits que potser ens en sortirem millor amb una llista unitària i consensuada, i si aquest és el camí, perquè ho entenem entre tots que ha de ser així, hem de pressionar-los tant com puguem, i més endavant el que tenim més clar és que volem un país que siga independent, però només perquè aquest país independent serà més lliure, serà més just i serà més digne. Gràcies a tots, visca Valls, visca Catalunya. Bon dia, moltes gràcies per haver-me convidat. Permeteu que us demani una cosa, sisplau. Parem-ho tot, parem aquest procés, perquè estem generant fractura social. Hi ha famílies d'aquí de Valls que demà dinaran separades. Hi ha famílies d'aquí de Valls que demà es tiraran en dos bàndols diferents. Hi ha famílies d'aquí de Valls que demà ho guanyaran o perdran. Per tant, parem-ho. Hi som a temps. Parem-ho. Perquè no pot ser que les famílies es trenquin per uns colors. O sigui que demà, tots aquí, amb la jove o la vella, i tots de groc, i donar suport a les dues colles i al procés d'independència de Catalunya. Perquè circumstancialment podem estar separats per colles, però tenim clar quins són els objectius col·lectius del país. I aquesta és la gràcia d'aquest procés. Tenim diferents orígens, tenim diferents llengües, tenim diferents creences,
tenim diferents clubs de futbol al qual seguir, però tots compartim, els aquí presents i amb els altres llocs de Catalunya que s'estan fent desenes d'actes de manera simultània, aquesta voluntat de convertir Catalunya en un nou estat d'Europa. Això ho vam veure clarament el diumenge passat, a Barcelona, en el qual la societat civil vam dir als partits polítics en primera fila que estiguessin units, que anessin junts. Unitat d'acció com estem fent la ciutadania, com estem fent Òmnium Cultural i Assemblea, dues entitats diferents, complementàries però amb finalitats similars, treballant plegats. Això és el que hem d'aconseguir entre tots. De la mateixa manera que hem aconseguit l'unitat d'acció dels partits espanyols pel que fa a inversions a Catalunya, jo vinc de l'Espluga de Francolí, he passat per la carretera de Picamoixons i he vist les obres de l'A26 que van sent una barbaritat, després de 20 anys. Jo conto que abans del 2050 potser estaran acabades. Doncs aquesta mateixa unitat d'acció que els partits espanyols tenen a l'hora de sumar-se, a l'hora d'actuar cap a Catalunya, aquesta unitat d'acció l'hem d'exigir als partits polítics, l'hem d'exigir a nosaltres mateixos, perquè units arribarem al final, units creurem la línia de meta. No en tingueu cap mena de dubte. El color groc ens agermana a tots, el color groc és el color de la democràcia, de la llibertat, però el que sí que esperem és que sigui també el color de la victòria, perquè junts ho farem possible, no en tingueu cap mena de dubte. Estem arribant a la recta final. Això és una marató llarguíssima, portem 300 anys de marató, 300 anys. Bé, aquí baix de fractura social, 200 anys de castellers. Però portem 300 anys corrent. I aquesta marató estem veient la línia de meta. Els maratonians, després de 42 quilòmetres, molt sovint, molts acabem fallant els 195 metres finals. Sisplau, guardem forces, mirada recta endavant cap a la línia de meta i apretem, ho tenim a tocar. I això només dependrà de nosaltres, no tingueu cap mena de dubte. Ho aconseguirem. Tocarem el cel, com diuen aquests mocadors que alguns porteu, perquè no és només de voluntat, sinó que ho farem. Tocarem el cel, tindrem la independència. Moltes gràcies i visca Santa Úrsula. Moltes gràcies, Vicent i Ferran, d'Òmnium i de l'Assemblea Nacional Catalana. Avui també toca felicitar a la gent d'Òmnium al Camp que s'han constituït ja oficialment, per tant, ben tornats a la nostra ciutat i dir-vos que quedeu-vos una estona més per aquí perquè la Titaranya encara ens seguirà tocant algunes cançonetes més i podem seguir patant la xerrada una estona més abans d'anar a dinar. Moltes gràcies.